tu que ets un fanàtic del Trocatlón perquè t'encanta comprar i vendre material esportiu d'ocasió, estàs d'enhorabona. Des d'ara podràs gaudir del Trocatlón tot l'any, online. Si tens material esportiu en bon estat i el vols vendre, és molt fàcil. Entra al web trocatlón.es, puja el teu article i fixa el preu de venda. Porta-la a la nostra botiga per comprovar que està en perfectes condicions i li posarem el nostre segell de garantia. Si en canvi ets un comprador que vol aconseguir material esportiu d'ocasió, entra al web i trobaràs el que busques. Contacta amb el venedor via mail i fixeu una data, així de fàcil. Comprador i venedor es troben a la botiga Decathlon. El comprador abona la quantitat pactada a la recepcionista i aquesta lliura al venedor una targeta regal pel valor de venda. I tothom content, així de fàcil, i pel que vulgui. Trocatlón, ara, tot l'any, online. Decathlon, renova les teves ganes de fer esport.